darrera vegada que vaig utilitzar els serveis de l'Arxiu General de la Diputació de Barcelona a la maternitat va ser per trobar dades sobre un personatge, Lluís Esquerra la Piedra. Lluís Esquerra la Piedra era un refugiat republicà que va anar a morir als camps nazis, concretament al camp nazi de Mauthausen i en el lloc més terrible de Mauthausen, que era el castell de Hartheim, que és on acabaven molts dels internats en aquell camp d'extermini. Jo coneixia la família. La família sabia del periple i sabia que havia mort a Mauthausen, però desconeixia quina havia sigut la infància i la joventut de Lluís Esquerra. Només tenien un petit resguard. Aquest petit resguard feia referència a la maternitat de Barcelona i duia un número d'expedient. Amb aquest petit resguard, l'Arxiu General el que va fer va ser buscar-me tota la documentació que hi havia a la maternitat. La meva sorpresa va ser, primera, que Lluís Esquerra no es deia Lluís Esquerra, sinó que es deia Lluís Esquerrà, que no era fill, com deia el Ministeri d'Afers Exteriors espanyol, de les Rozas de Valdearroyo a Cantàbria, sinó que era fill del poble sec. Concretament havia nascut al carrer Blai, el seu pare era sastre, el seu pare era català, oriünd de Girona, d'un poblet que es diu Cabanes, i resulta que el nen, en quedar-se orfe, al morir la mare atropellada per un tramvia a Barcelona, havia ingressat a la maternitat. Tot l'expedient de la maternitat va ser una informació valiosíssima.